Hola, bon dia. A continuació us explicaré una miqueta què és això del Session Buddy. És una mica fer-vos una mica de tutorial i veure com es poden gestionar de manera eficient i fàcil uns marcadors, com els de Google, però en aquest cas poder disposar d'ells d'una manera molt més fàcil, ràpida i eficient. Llavors, us explico com arribar-hi. En principi és una extensió de Google, la podeu trobar aquí en el cercador d'extensions o directament en el navegador. Si busqueu Session Buddy ja us surt al primer enllaç. Llavors afegiria el Chrome, val? Afegim l'extensió i ja la trobarem aquí a dalt a la dreta. Per exemple, la trobo aquí dalt. També teniu el desplegable d'extensions que també la podeu trobar. Val? Llavors, en fer clic, doncs ja la tenim aquí operativa. En principi aquí veieu les pestanyes que tinc obertes són les que ja marcades aquí. I aquí a la columna de l'esquerra trobareu pestanyes que és les que podem organitzar per eixos temàtics i són les que es poden guardar. En principi jo ara vaig a fer una cerca d'un eix temàtic, per exemple ara pensament computacional, i vaig a guardar aquesta primera en surt i a guardar, a obrir. I ara aquí vaig a tornar a buscar això, pensament computacional, i vaig a guardar, aquesta sembla diferent, no. Sí, aquí és una mica d'explicació dintre de la mateixa pàgina, també. Però bueno, anem a fer una altra, ja que tenim aquí això. I mira, aquí tenim un assaig de diferents. Tinc aquestes tres de pensament computacional i ara vull dir, ostres, per aquesta sessió vull que se m'obrin totes les pestanyes per no anar obrint-les una per una els marcadors que tinc de Google. Llavors, el que hauria de fer seria organitzar-les, aquestes tres. Vaig a guardar-les i crear una pestanyeta d'aquí, de l'esquerra, de la columna de l'esquerra. Llavors aquí, per exemple, posaria pensament computacional. I ho guardo. Ja se m'han guardat 7. I dius, ostres, de les 7 que hi ha, realment només són 3 de pensament computacional. Llavors, hauria d'eliminar aquestes que no ho són. I se me quedarien 3. Després, aquí, em diu que puc obrir-ho i m'obriria les 3 pestanyes i després a l'hora d'organitzar també puc renombrar el que seria aquest conjunt de pestanyes que vull cobrir o duplicar-ho en algun cas o esborrar-la o canviar-li o canviar el títol també o bé si volgués afegir una pàgina més tindria aquesta última opció. Ara si jo li dic a Open dirà, obres les 3 pestanyes? Sí, les vols obrir una finestra o en això, doncs podem dir-li així, sobre una altra finestra i tenim aquí les 3 pàgines que hem dit. I ara ja, això hauria de tornar aquí i ho tindré així. I així se poden organitzar per eixos temàtics. L'avantatge que té és molt ràpid. Ja no cal obrir un marcador, després anar a buscar l'altre marcador o a veure les carpetes de marcadors com les tens organitzades, sinó que és més aviat que s'organitza per aquí i llavors si tens un eix temàtic i tens que obrir-les de cop totes d'una perquè vas a treballar, ja saps segur que no vas a treballar més d'una, doncs pot ser una solució. I això seria el que vindria a fer el Session Buddy, l'avantatge que té.